propi infern. Camines sense fe, sense destí, sense saviesa, fugint del que no entens, fugint d'aquest present. És una diada que no et pots perdre, és la nostra diada, on hi ha la gent de Vendrell, on vols emocionar-te a la plaça, on esperes aquest moment, i és una de les actuacions més fortes de la Festa Major. És un dia que no et pots perdre, que tens la gent apuntat durant tot el dia, des del moment que surts amb els diables, esperes, acabes ràpid, deixes el material, vas cap a la plaça i vas emocionar-te. Vas emocionar-te a compartir les emocions que es converteixen en alegries ara mateix. La Festa Major de Santa Anna, la diada aquesta, té un punt d'essència, un punt d'aglutinar el que més m'agrada dels castells, no? Una colla enfrontant-se uns reptes en solitari, i aquesta part potser a mi la col·laboració a plaça també m'agrada, però és en solitari com a colla, però crec que arrossega tot l'amor del poble, no? Vull dir, els nens no actuen mai sols, o actuen amb altres colles, o quan actuen a casa en solitari, actuen amb el poble. I a mi aquest lligam colla-poble em té realment enganxat, vull dir, el valoro moltíssim. I més els últims anys que s'han anat afrontant reptes molt grans, allò dius, ostres, seran gent, i és allò que quan arribes dius, és que on no arribin els nens com a colla, arriba el poble. Aquest desencert comença en un mateix. Dels dies més potents, és una barreja d'emocions, o sigui, estàs rient, plorant, abraçant-te amb els amics que tens dintre la colla, veient els seus esforços, com s'aconsegueixen les coses i la plaça, o sigui, el clamor de la plaça, els aplaudiments, és un moment bestial, brutal, és que no es pot definir, o sigui, s'ha de viure-ho per a m'ho entendre, i és com el teu dia, i és un moment molt especial per... Penso per la gent de Vendrell o per la gent que li agraden els castells i per la gent que li agrada la Festa Major, en veritat. Tinc ganes que arribi aquesta diada perquè em reconcilia amb el món casteller, és allò de dir, vale, això és del que jo em vaig enamorar, no? I això em passa amb assajos de la meva colla, en diades de la meva colla, i fora d'això, doncs, un dels moments en què em passa és en aquesta diada al Vendrell. O sigui, hi ha molts moments bèsties, o per exemple et ve el cap el 5 de 8 que va ser apoteòsic, però justament és l'any passat, la diada de l'any passat, on jo no la podia compartir amb la meva parella, amb el Vicenç, perquè ell treballava, i vaig veure com va anar a Pinyonetti tot el matí per poder arribar, o sigui, la seva pausa de dinar va ser poder veure els castells que l'apassionen, arribar-te per sorpresa i poder veure el 4 de 8 amb l'agulla, i bueno, compartir la diada va ser un moment especial, però llavors veus també com la complicitat amb els amics que tens, no? El que puja al folre et mira i et diu que està tot ok, i aquest moment t'emociona, no? Que tu el veus que estàs feliç i tu també estàs feliç de veure'ls allí, que ho aconsegueixes, i sobretot per exemple el Pilar de Set, no? De gravat, perquè ja se'n tenia que tornar a treballar la parella i que el pogués veure, o sigui, això no ho aconsegueix qualsevol entitat. O sigui, l'esforç aquest que estàs treballant, vents, corrents, veure la diada, el teu dia, el teu moment, els teus nens, i marxar, vull dir, jo penso que és brutal. No, els nens emocionen segur. Almenys a mi personalment m'emocionen segur. Per mi la diada sempre és especial, però els darrers anys jo hi ha hagut moments de molta emoció. O sigui, de dir, hòstia, és que ho estan fent sols, no? O sigui, han anat a per una cosa, han tingut el poder de dir, a Vendrell us necessitem, i ho estan fent, i com ho estan fent, no? I sí que és cert que, més enllà dels temes personals, hi ha una relació de colles en què el lligam es fa fort, no? Amb la qual cosa els nens ja els sents molt propers i t'emocionen. Però més enllà d'això, que és un factor més personal, per dir-ho d'alguna manera,
jo crec que el rendiment de la colla i la manera de fer de la colla aquell dia i els castells que assoleix t'emocionen, siguis qui siguis. I des que aquesta diada, i els nens en concret en aquesta diada, emocionen. I per mi això és essència de castells.